al Camp Nou també s'hi acabarà jugant un partit de la NFL? Sí, home, i té tots els números. La NFL havia vingut aquí per quedar-se, per tornar a Madrid i per tornar a altres ciutats del nostre país. I Barcelona saps que des de fa temps porta aquesta connexió amb la NFL. El problema és el de sempre. Tenim que acabar l'estadi. La NFL li ha dit al Barça que l'estadi tenen que deixar, però amb tot llest. El tema és que espavilin. Per què? Perquè ells va provocar una situació que per mi és insòlita, que és que van trucar des del nord, des del sud i des de les illes, i que cada un li posi nom a l'equip que vulgui, demanant partits. O sigui, que clar, això ahir es va veure que era una història que hi ha ciutats que la volen i que Barcelona té la prioritat, però tenim que acabar l'estadi i tenim que fer els deures per veure un partit de la NFL a casa.